La Laura Gandia ha tret un 9,05 a les proves de selectivitat en la fase general i un 10,8 sobre 14 afegint la fase específica. És la nota més alta de les proves d'accés a la universitat d'entre tots els estudiants de Cardedeu. La Laura ha fet el batxillerat tecnològic a l'Institut Manel Raspall. Per això, part de la seva estratègia ha consistit en posar l'assignatura de tecnologia, matèria en la que destaca, en la fase comuna de les PAU. Hi ha tres factors clau, jo crec que és la motivació pel que estudies, amb l'autoconfiança, si no confies en tu mateix ningú més ho farà, i llavors el fet de, a l'hora d'estudiar, saber que estàs estudiant per aprendre i no per aprovar només, és a dir, no memoritzar, sinó intentar entendre les coses bé i fer servir sobretot la lògica i la raó. Quan va fer selectivitat encara no tenia clar quina carrera triaria, així que volia obtenir la millor nota possible per no haver de descartar cap alternativa. Amb un peu en els números d'una enginyeria i amb un altre en temàtiques socials, la Laura ha trobat una combinació perfecta. M'he decidit i bueno, vaig valorar que no estava anant pel camí correcte, perquè des del principi m'havia fixat això dos camins, enginyeria industrial o educació social, i vaig descobrir una carrera que era una mica la barreja entre el que m'agrada a mi, que són les mates i això, i el factor social aquest que vull estudiar. Llavors, és una doble titulació en 5 anys que fan a la UAB i és sociologia més estadística aplicada. He pogut entrar i estic bastant content. Segons la Laura, la selectivitat no va ser gens difícil, a excepció de l'examen de matemàtiques científiques. Si fos per ella, diu que estudiaria tota la vida. De moment ja té clar què estudiarà durant els propers 5 anys.